En pista Martina Capdevila, ara serà la que dirigirà l'equip del CAC Sant Granollers. Que bé, la Martina Capdevila també deixant anar la potència del seu braç dret. Per baix i el gol de la Martina Capdevila, que tanca el partit. Soc jugadora professional d'handbol al Club Balonmano Granollers i amb la selecció espanyola. Granollers és la ciutat de l'handbol, però la meva família està molt vinculada, sobretot el meu avi. El meu avi va estar amb la selecció espanyola, va estar amb el Barça i amb el Granollers, va ser bastant important. Si potser la meva família no hagués jugat a handbol, jo potser no ho hagués provat. Des que vaig néixer, que els meus pares m'havien de portar pavellons a veure el meu germà, les meves germanes, i llavors quan vaig començar a entrar, que sí que va ser el meu avi, que va ser el que més em va inspirar, als 13 anys vaig marxar de casa perquè em van becar a una residència i pels meus pares va ser molt dur. Vaig tornar als 18, a més em veien un cop a la setmana i 2 hores. Llavors per ells va ser molt dur i pels meus germans també. I ara ja és molt diferent perquè estic més temps a casa, malgrat arribo molt tard i quan arribo m'haig de posar a fer feina i bueno, intenten ajudar-me amb el que sigui, però bueno, és complicat. El meu objectiu sempre ha sigut poder acabar la carrera aquí i un cop això mirar algun curs, algun màster fora i aprofitar el fet d'anar a estudiar fora per jugar a un equip de fora. Sempre he pensat que no vull que tota la meva vida giri envoltant de l'esport, llavors a mi m'agradaria molt ser directora de cine. Si no, porto des de petita també amb esport i hi ha més món fora d'això. Si tens un mal moment i tens les companyes d'equip, és molt diferent, t'ajudes amb les altres, no tots recau sobre tu, tens una responsabilitat a nivell d'equip. Quan fem alguna pràctica així amb grup o amb equip a la universitat ho noto molt perquè al final al vestidor hi ha un líder i tens els diferents rols i quan vas a la universitat ho has de plasmar igual i he pogut aportar una mica el tema de la comunicació entre equips i sempre ho comentem amb els de la classe de que la universitat confia en tu per donar-te el trípode i la càmera i te'n vagis 2 hores a gravar, és una cosa que et fa que t'espavilis i és una cosa que ens agrada molt de la universitat. Jo tenia molt clar que volia estudiar comunicació audiovisual i una cosa que em tirava molt endavant i que va ser el detonant perfecte va ser el programa aquest que tenen amb els esportistes, a part de que cada alumne té com un tutor personal des del primer any, que en el meu cas és la Carla Gràcia, i les instal·lacions són una passada, la veritat. Realment estic supercontenta, no tinc cap queixa amb els meus pares, ho parlem moltíssim, m'ajuden molt. Cada vegada que tinc una concentració, un partit, un entrenament que no puc assistir a la universitat, mai m'he trobat amb cap problema i m'ho canvien i gestionen el temps superbé, així que estic supercontenta. L'any passat que ens vam classificar per la Challenge Cup amb el club i vam arribar a semifinals, que malauradament es va anul·lar pel Covid, però jo crec que aquesta és la màxima fita que hem arribat com a equip i també individualment amb el club de tota la vida. Tenim setmanes molt apretades perquè juguem dimecres Lliga, és a dir, arreu d'Espanya, i el cap de setmana a Europa. És bastant complicat aquesta època, però ho portem bé. El sentiment de quan surts al partit, que encara tens nervis des dels 7 anys que tinc nervis i encara amb 19 anys els segueixo tenint, i l'emoció de guanyar o de perdre és increïble i poder-ho compartir amb les teves companyes del vestidor és el que em fa seguir endavant. Des dels 13 anys també estic amb la selecció espanyola, ja tinc les meves companyes de tota la vida allà perquè al final som 6 que sempre anem des de que som petites i el meu objectiu, evidentment, com crec que totes juguen a balonmano, és arribar a la selecció espanyola absoluta, que sí que he estat en el projecte 2021, que és pel Mundial que hi ha, però bueno, crec que encara soc bastant jove i més en la meva posició, que s'ha de tenir molta serenitat. Sempre la meva família ha estat molt involucrada i m'han inculcat molt els valors d'ajudar les persones que més ho necessiten, que hi ha països que no estan tan bé com aquí, etc. Hem participat en moltes ONGs, llavors jo crec que utilitzaria el fet de la comunicació per ensenyar al món el que realment està passant, tema d'immigrants, tema de desigualtats, tema de guerres, i jo crec que seria la meva part que podria aportar.